Com ens ho hem fet? Vam rebre una trucada el divendres per venir avui aquí i bueno, havíem d'explicar una miqueta, no?, com ha estat la nostra aquests dos anys de pandèmia. Hauré de fer primer un primer incís amb la primera onada, encara que no és el tema d'avui, perquè nosaltres som un equip relativament petit, donem cobertura a 9.800 usuaris, tenim un centre capçalera i un altre de rural, i en aquesta part rural tenim una residència de pacients geriàtrics amb una capacitat de 210 places, en què durant la primera onada hi vivien 157 pacients i que també formen part, ens coordinem amb ells, de la nostra població. Nosaltres, quan es declara l'estat d'alarma, doncs com a tot arreu, doncs, bueno, apareix, els carrers estan buits, hi ha una calma tensa, ens comencem a preparar, ens comencem a formar amb com utilitzar EPIs, però la gent no entra, per tant, ens pensem, la nostra expectativa en aquell moment és que estarem visitant per telèfon, cosa que no ens agrada massa, i que la gent té por de venir. Però de cop, el 23 de març esclata un brot important a la residència que us feia menció, que afecta tant a usuaris com a professionals sanitaris. En aquell moment ens demanen el nostre suport i sempre diem que això va fer que perdéssim la por, perquè l'urgència d'aquell moment fa que bé, anem a donar atenció i pràcticament dediquem dos terços de l'equip en aquesta feina. Com veureu, hi ha moltes imatges de com ens preparem, de com portem els EPIs, de com inclús anàvem totalment tapats, inclús amb el Fonendo ja posat a les orelles, i estem treballant amb ells. Exactament, vam començar un 9 d'abril fins al dia 1 de juny, vam portar 116 pacients a efectes de Covid i d'aquests, dissortadament, en van morir més de la meitat, 62. Tot i ser una feina dura, va ser de les meves etapes professionals més satisfactòries perquè realment ho vam convertir en un petit sociosanitari. Quan això passa, la resta de companys segueixen a l'equip fent tota la feina telefònica. Ens venen a ajudar alguns residents, no érem encara docents, ens venen a ajudar residents, i la resta de feines anava fent per telèfon perquè els usuaris, tot i que no vam tancar la porta, perquè el nostre problema el teníem a fora i volíem que vingués gent, els nostres usuaris no s'atrevien a venir. Ens fan un cribatge quan acaba aquesta etapa de la residència a tots nosaltres i ningú es contagia. Per tant, això ens reforça una miqueta en el fet de que ens donem compte de que si anem ben protegits, que ho hem fet bé, que no ens contagiarem i que per tant hem de recuperar la presencialitat. Estem aquí, com he dit abans, perquè bueno, sembla que hem estat els equips que hem aconseguit els millors resultats en recuperació diagnòstica i també que pensem que hem seguit una mica mantenint la longitudinalitat. Crec que hi ha dos secrets. Un és això que us deia, ens va fer perdre la por al tenir aquesta primera onada tan intensa i no contagiar-nos. I dos, que sempre hem estat un equip que tradicionalment hem estat molt orientats a resultats, que hem seguit sempre els indicadors i que vam veure que quan semblava que hi havia la desescalada i que pensàvem que això ja s'havia acabat perquè ningú es pensava que hi hauria tantes onades més, veiem que els nostres resultats estaven baixant i ens dediquem a fer una feina més proactiva, a treure llistats i a intentar recuperar que tots aquests usuaris que comencen a tenir mals resultats, anglicades, etc., vinguin al centre. Llavors us deixo amb les meves companyes que us explicaran una mica com han estat aquests dos anys de treball. Endavant, Gemma. Bé, doncs com ho hem fet, com ha estat el nostre dia a dia? Bé, doncs treballant i treballant. Com ha dit la meva companya, doncs les portes del nostre centre sempre van estar obertes, tot i que la gent li feia por venir. Nosaltres en cap moment vam deixar enrere l'atenció presencial, dedicàvem per cada torn un metge, una infermera i un TECAI a atenció a la patologia Covid i la resta de companys i companyes pues, atenia la patologia aguda i també contactant proactivament amb aquelles persones amb patologia crònica per tal d'atendre els indicadors de qualitat que així ens demanaven. Durant tota aquesta etapa no hem deixat de fer reunions d'equip, les fèiem les reunions de 2 a 3 a la sala d'espera del nostre centre per mantenir les distàncies de seguretat. En aquestes reunions doncs, teníem en compte actualitzacions de protocols i les indicacions referents a la patologia Covid, però també aprofitàvem aquestes reunions per repassar els nostres indicadors de qualitat
i veure cap a on ens duia en cada moment, en funció de com estàvem, doncs cap a on havíem de centrar la nostra atenció. Nosaltres hem procurat mantenir la continuïtat assistencial, hem procurat que tot pacient de patologia crònica seguís el seguiment amb la seva metge i la seva infermera de residència, tant en domicilis quan així feia falta com en el centre. Intentàvem que, doncs, en el mínim de visites, resoldre el màxim de qüestions, tant la demanda que tenien els propis pacients com aquelles activitats preventives i de revisar i actualitzar les prescripcions. Així és com en la resta de centres hem incorporat les noves tecnologies, la consulta, les visites telemàtiques, que això ens ha facilitat gran part de la feina perquè hem pogut gestionar de forma l'abans possible el màxim nombre de demandes. Tot i així, una de les nostres principals fites va ser aconseguir recuperar almenys el 50% de les visites presencials, perquè veiem que sobretot quan a la consulta telefònica hi havia molta demanda que no podíem resoldre. No sé, som un equip que considerem que un dolor toràcic, un dolor abdominal, qualsevol tipus d'aparició de qualsevol tipus de massa o així requereix una exploració i valorar el pacient de forma presencial. El nostre equip també s'han anat incorporant rols professionals, com són la RECO, té CAIS amb unes funcions ben definides, una infermera que dedicava part de la seva assistència a les residències, el GIS i la infermera centrats en la gestió a la demanda aguda. Tot i la pandèmia, gràcies als nostres referents de formació i docència, donat que entre la segona i la tercera onada ens vam convertir en un equip docent, es van incorporar els primers residents al nostre equip, i tenint en compte que veiem molt important fer el seguiment de la patologia no Covid, us vam organitzar el juny del 2021 un curs fet per els propis professionals en el qual repassàvem protocols i ens actualitzàvem en les patologies més prevalents. A més, durant tots aquests dos anys hem estat acollint els estudiants de Medicina i d'Infermeria. Això ens ha fet actualitzar sobre temes molt prevalents i molt importants a l'atenció primària i estem molt contents perquè també ens ha donat molt d'aire. Hem entomat onada rere onada, hem treballat molt, hem aplicat tots els protocols que anaven penjant des del departament i hem anat introduint totes les tasques Covid, com qualsevol altre equip, els cribatges, les vacunacions, però sense perdre el nord, sense deixar d'atendre allò important a l'atenció primària, no? Per fer totes aquestes exploracions i que no se'ns escapés res. Un cop passada la cinquena onada, semblava que la cosa fluixava i decidim emprendre l'activitat comunitària. Aquesta activitat comunitària la vam emprendre per dos motius. Una, perquè som sanitaris que treballem en un centre d'atenció primària i que hem d'atendre l'atenció familiar i comunitària. I la segona és perquè vam establir vincles molt forts, molt potents i molt estrets amb entitats i amb institucions i amb agents actius del nostre barri que, a l'establir aquests vincles, ens anaven arribant moltes demandes de temes relacionats amb la salut. Vam decidir donar resposta a aquestes demandes a través d'aquesta atenció comunitària. Com ho vam fer això? Vam tenir en compte tots els protocols Covid, les mesures de seguretat adequades, per tant no vam fer activitat comunitària en la que hi hagués aglomeració de persones. Sí que vam entrar a les escoles i als instituts, però eren grups bombolles i es consideraven ambients segurs, no? I també es va poder fer activitat comunitària perquè al ser un centre docent disposàvem de mans de residents i d'estudiants d'infermeria i de medicina. Què vam fer? Doncs vam entrar a les escoles, ens van demanar xerrades als docents perquè hi havia debuts diabètics en nens i necessitaven saber què fer davant d'una hipoglucèmia. Ens van demanar als instituts fer xerrades sobre esmorzars saludables. També vam fer
RCP bàsica en els adolescents dels instituts, vam aprofitar tots aquells dies internacionals de salut, no?, que consideràvem nosaltres que eren els més adequats per donar la informació al nostre tipus de població. Entre ells destaquem el Dia Internacional del Càncer de Mama, destaquem el Dia Internacional de la Violència de Gènere. Aquí vull dir també, no?, que durant l'any passat vam rebre, no?, la demanda de la universitat per fer una col·laboració amb ells, per fer un vídeo sobre què fa l'atenció primària, quina atenció dona a aquestes persones afectades per violència de gènere. També vam celebrar o vam fer activitat en el Dia de la Salut Mental. També vam aprofitar la setmana de la Marató de TV3 per anar als instituts i donar informació als adolescents per millorar el seu benestar emocional. Vam col·laborar amb Càritas del nostre barri. Vam tornar a reemprendre la consulta oberta de salut i escola, i aquí ens vam adonar que els adolescents estan patint, que tenen molt malestar emocional i que ens hem de posar les piles. Totes aquestes activitats ens han fet adonar que el nostre centre d'atenció primària no pot deixar de tenir en compte el context local en el que treballa i no pot deixar de donar importància a les necessitats d'aquesta població. Per tant, d'aquesta manera es podran adequar aquestes activitats, no, d'aprenentatge i de prevenció. I quan ja estàvem al final de la Covid, ens arriba una sisena onada, la onada de l'Omicron. Continuem visitant, però les visites són una mica diferents. La gent està molt cansada, ens arriba molt irritable, ens arriba molt exigent i el mostrador comença a treure fum. Les cues ens arriben fins al carrer i hem de lidiar amb tot això. Ja ens havien dit que després de grans crisis venien períodes de grans crispacions. Per tant, la població ja no té por a entrar als centres d'atenció primària, tenen molta pressa per obtenir el que volen, les baixes, les altes, la medicació, i veiem, no, que hi ha gent que s'ho està passant realment malament, molta gent ha perdut la feina, i llavors veiem molta problemàtica social i molta problemàtica emocional. No podem tapar-nos els ulls davant de totes aquestes problemàtiques i hem començat a prendre, bueno, enfilar l'agulla, no?, a través de la incorporació de la nostra psicòloga comunitària, no?, que és una incorporació molt recent en el nostre equip. Ens hem de coordinar amb l'equip de salut mental, que també acudeix al nostre centre, i amb la treballadora social. I amb tot això em toca explicar de forma breument, perquè ja anem a contrarrellotge, què és el que hem après. Què hem après? Doncs que estem molt compromesos, que si torna a venir una altra onada l'entomarem, per molt cansats que estiguem, que la nostra missió, el nostre objectiu el tenim molt clar, som sanitaris de l'atenció primària i hem de millorar la salut de la nostra població, i ni el Covid, ni una onada, ni una altra pandèmia ens farà perdre el nord, que tenim un equip d'atenció primària molt potent, que té molta força, que hem treballat molt, però molt i molt, que hi ha hagut moments molt bons, altres no tan bons. No ha sigut fàcil, però quan algú afluixava, hi havia algú que el recolzava i l'empenyia a seguir endavant. Hem après que la situació, quan es desborda, hem d'actuar, i hem d'actuar de forma pragmàtica i de forma científica, seguint els protocols, no?, però adaptant-nos al context de la població amb la qual treballem. Hem après a ser més eficients, potenciant els nous rols del nostre equip, aprofitant tot allò bo que tenen les noves tecnologies, perquè tenen coses bones les noves tecnologies, i sobretot resolent les demandes de tots els pacients allà on toqui. I segur que m'ha deixat alguna cosa. Bé, jo com sempre tinc una mena de... Jo ja fa molts anys que estic en aquest equip i ja potser massa anys que de directora, però jo sempre he pensat que la gent, quan va contenta a la feina, rendeix millor. I aquí veureu que ara hi ha una sèrie d'imatges, perquè tot i la pandèmia, doncs no hem volgut deixar de celebrar tot el celebrable. Tenim un equip de gent diversa, ens estimem tal com som, ens respectem, col·laborem, mentre treballàvem des de casa ens anaven recolzant,
Hem fet moltes coses divertides per no perdre la il·lusió i per no desesperar-nos en aquesta situació. I, en fi, gràcies a tota aquesta gent que veieu aquí. I com veureu, si passeu a la darrera imatge, mai la mar en calma va fer expert en mariner. Per tant, seguirem endavant.